Pepiu de Castellar ha viscut durant tota la seva vida les conseqüències de l'aspectisme, a causa de tindre una fisonomia molt concreta. En l'àmbit laboral m'ha vist discriminat moltíssimes vegades, pot ser que més de les que puc recordar, perquè és una cosa que resulta tan normal i tan natural que arriba un moment que no eres conscient de que t'estan discriminant per estar gros. Pepiu ens conta un capítol de discriminació laboral que va patir l'any 2003. Comença en ràdio, fent producció, i allí en ningú moment no vaig tindre ningú problema en el meu cos. Quin sigui el problema? Quan votes a la tele. Claro, la tele ja no és el mateix. La tele té uns cànons en els que tens que entrar. Clar, tu no pots ficar una persona en sobrepès, una persona grossa, davant a fer pantalla, perquè quina imatge de poca salut i estàs donant. Analitzem el fenomen. La discriminació per la imatge és legal? Ens ho explica María Eugenia Gómez de la Flor, advocada laboralista. Es legal que una empresa pueda rechazar por su aspecto a una futura empleada dentro del proceso de selección si estamos planteándonos la selección, con unos requisitos profesionales que enmarque esta selección dentro de unos cánones o de belleza o de medidas o de unas circunstancias personales que efectivamente hace que esa selección vaya más dirigida a unes determinades persones que a altres. Hi ha hagut programes en els que està treballant i, segons la meva oscil·lació de pes, xica, venien i me dient, pues mira, anem a donar-te, pues, en vez de vindre 3 dies, vine 4. O si engreixava, te llevaven dies. Tot depenia del meu pes. Si havia perdut 5 quilos, pues, mira, te ho anem a premiar i t'anem a donar més temps de pantalla. Ha estat en projectes els quals ha estat treballant en València, en Barcelona, Madrid. Hi ha hagut llocs en els que s'ha presentat una proposta d'un programa i s'ha fet darrere per la meva imatge, perquè la meva imatge no era saludable. ¿Cómo vamos a poner a una persona como tú delante de una cámara a presentar un programa? O sigui, m'esteu fent fora per el meu cos. Quina va ser la reacció de Pepiu davant d'estos fets? Va presentar una denúncia? El fet de denunciar un cas com este, clar, això com ho demostres? Com demostres que, mira, és que t'han fet fora o no t'ho han donat per un tema de gordofòbia? Clar, o sea, és que no pots demostrar-ho. Son causas muy difíciles de probar. No son fáciles de probar el que esa conducta se da porque uno sea más gordito o más gordita o más mayor o más jovencito. Porque siempre puede haber otro trasfondo o encubrirse en otras cuestiones. La discriminació laboral de Pepiu només és una part de la discriminació que patís rutinàriament. Hi ha moltíssima gordofòbia i el que és pitjor, n'hi ha gordofòbia inconscient. La gent no se dona compte del mal que fa una paraula, una frase que te la pot dir un amic o una amiga en tot el carinyo del món, però a tu te rebenta per dins perquè si saps quina és la meva situació, l'insistir sobre això no va ajudar a res. No, al revés, al contrari. O sigui, el que estàs fent és dinamitant-me. A una persona amb sobrepès la poden afectar fins i tot els consells ben intencionats. No, el que tens que fer és operar-te, fer-te una reducció d'estómago i així t'aprimaries. Se parla des del desconeixement, perquè se parla des del coneixement perquè la gent no sap el que és fer una cirurgia bariàtrica. Tu tens que perdre una quantitat de quilos enorme per a poder operar-te. En el meu cas en concret, jo tinc un trastorn de... En el meu cas en concret, jo tinc... Ai, me fa molta por aquest tros. Eixes discriminacions provoquen una empremta emocional. Darrere de Pepiu està Pepe. I Pepe és el que aguanta aquests envits. I Pepiu se ho tira
a l'esquena i avant. Però, clar, quan s'apaguen els focus i s'apaga la càmera, qui se queda és la persona. I la persona sap el que està patint. El fet d'anar pel carrer o estar en qualsevol lloc i notar com te miren i se peguen colzades uns a altres senyalant-te, això n'hi ha que viure-ho. O sea, i veure com s'estan riguent de tu. I saber que s'estan riguent de tu. I tindre la poca vergonya de treure el mòbil i fer una foto i continuar riguent-se de tu. Això és de les situacions més desagradables per les que pot passar una persona. La societat no suporta això. No suporta el sobrepès. Tu veus les escultures del model de les escultures gregues, per exemple, i és un model normatiu, tant d'home com de dona, no? Els atacs que rep Pepiu ens demostren que, efectivament, la societat no suporta el sobrepès. La immensa majoria no. Te diuen, està poc gros, me cae, els guantos. I la broma, tot. És que la gent que està grossa li costa diners a la Seguridad Social. Ay, es que tú deberías haber pagado 2 asientos para viajar en avión, porque mira cómo vamos. Perquè tens que estar justificant-te una i altra vegada. I arriba un moment que no pots.